sóc la Gemma Llenes. Avui, per acabar febrer, us porto un llibre de Maite Carranza, la seva nova novel·la, El fruit del baobab, editat per 62 en català i en castellà per Espasa. És un llibre que parla del xoc entre dues cultures, entre la cultura occidental i la cultura subsahariana, la cultura gambiana. El llibre està vist des dels ulls de tres dones, la Lola, que és una pediatra barcelonina, que naturalment representa la cultura occidental, la Minata, que és una mare jove, que és gambiana i que per tant representa una cultura molt allunyada de la nostra, i la Vinta, la filla, que viu entre dues cultures però acaba preferint la cultura d'adopció i això li provoca una sèrie de problemes familiars. El conflicte de la novel·la sorgeix quan la Minata descobreix que el seu marit està planejant un viatge per tornar a Gàmbia ell sol, aparentment ell sol, per tornar amb una nova esposa i també descobreix que vol portar-se la seva filla petita per fer-li l'ablació. A partir d'aquest moment, la Minata, la Lola i la Vinta es posen en marxa contra forces que tradicionalment han estat molt poderoses i s'hi enfronten i tot això trastoca la situació. A mi m'ha agradat molt aquest llibre, però és un llibre molt valent, molt interessant, molt ben documentat, molt ben escrit. M'ha agradat per moltes raons, però a més també perquè posa de manifest dos problemes que rara vegada apareixen als medis i que rara vegada es consideren problemes greus que es donin al nostre país, que són d'una banda la poligàmia i d'altra banda l'ablació de les nenes. Us el recomano, és una novel·la molt valenta. Les dones africanes, flexibles com els joncs, viuen arran de la terra i dels fills i arrosseguen la seva càrrega i la de qui les envolten amb la lleugeresa del voleiar dels seus fanuts acolorits. Duen al damunt l'aigua, els fills, els troncs, els marits, les culpes i el gra, sense defallir mai. Dansen al so dels djembés i pareixen sense crits. Són fortes les dones africanes. Àfrica és nom de dona. Després d'introduir-nos en l'acte d'avui amb un bellíssim paràgraf del llibre El fruit del baobab, us desitgem bona nit i us donem la benvinguda des de la secció literària de l'Ateneu Torrellenc. En una iniciativa conjunta amb el Club de Lectura Temps de Cireres de la Biblioteca Pompeu Fabra, Maite Carranza, l'autora, de la mare Sílvia Llorente, ens vindrà a parlar del seu llibre El fruit del baobab, que com bé sabeu és la lectura que hem gaudit aquest mes. Es tracta d'un llibre publicat l'any 2013 sobre la mutilació genital femenina, que de ben segur no ens ha deixat indiferents. Maite Carranza, escriptora per a totes les edats i des de tots els gèneres, ha publicat més d'una cinquantena de llibres en què alterna l'humor despreocupat i transgressor amb la fantasia i la denúncia social. Va participar en els inicis de la ficció televisiva catalana, que va permetre experiments tan il·lusionants com El poble nou o El joc de viure. El fruit del baobab és una novel·la emotiva que mostra el xoc entre dues cultures i els estrets vincles que teixeix la solidaritat femenina. Una història difícil d'oblidar en què descobrim les lluites i renúncies de les dones i les llums i ombres de la societat actual. Caminen soles, l'una al costat de l'altra, mare i filla. L'una pensa que ha avançat massa de pressa en les caselles de la vida. L'altra pensa que la vida és cruel. La filla pren la mà de la mare. La mare no se sent tan sola. Són dues dones que caminen per Mataró. Potser un dia seuran juntes a l'ombra del baobab i veuran del seu fruit. Moltes gràcies per ser aquí compartint literatura i desitgem que gaudiu de la vetllada.
Bé, bona tarda. Jo us volia presentar la Maite Carranza, una mica ja l'ha presentat la Farners. La majoria la coneixeu, però si de cas fareu un breu, brevíssim, una brevíssima pinzellada de la seva vida. Jo començo dient el que ella diu a la web, que va néixer a l'Eixample de Barcelona i es va aficionar a la lectura gràcies als autors anglesos, francesos i russos. Va estudiar antropologia i història, després es va dedicar a l'ensenyament de la llengua i la literatura a la secundària, i a més en aquells temps ella explica que era aficionada al muntanyisme i entre muntanyes a la Cerdanya li va venir al cap la primera novel·la juvenil, Ostres tu, quin cacau, que aquesta és del 1986 i va rebre el Premi de la Crítica Serra d'Or. A principis dels 90 ja havia publicat força llibres infantils i juvenils, havia guanyat força premis i aleshores deixa la feina d'ensenyar per dedicar-se més a la de guionatge, com ja ens ha comentat la Farners. Per tant, això ja no us refereixo. Sí que a finals del 90, el 99, publica la primera novel·la per adults, Sin Invierno, on s'avançava bastant i denunciava els perills del canvi climàtic i la globalització. Torna al món de la literatura infantil amb el llibre Vol ser nòvio de la meva germana, amb el qual guanya el Premi EDB 2002. A partir d'aleshores entra ja de ple en el món de la literatura infantil i juvenil, escriu una trilogia fantàstica de bruixes que té molt bona acollida, molt bona crítica, se'n venen més de 100.000 exemplars, es tradueix a més de 25 llengües i això li obre la porta de molts països i es pot dedicar a escriure el que temes més compromesos, també per adults, no?, que li interessaven. Fins ara també havia fet guions de pel·lícules, com per exemple Les filles de Mohamed, La dona de Ger, etc., amb temes que li preocupen. D'aquest estil és un exemple, llibre juvenil, sobretot per instituts, Paraules imaginades, suposo que els que tingueu fills adolescents el coneixeu, sobre l'abús sexual infantil. És un llibre molt ben acollit, traduït a més d'11 llengües, que ha rebut diversos premis també, l'EDB 2010, el de la Crítica Serra d'Or 2010, el Nacional de Literatura Juvenil 2011 o el Premi FA de 2015. Bé, a partir d'aleshores ha continuat escrivint sobre temes que l'interessen, per exemple, l'assetjament sexual a camins de llibertat, la pobresa infantil, la pel·lícula de la vida o sobre la guerra civil a una bala per al record. Tot això ho combina anant a clubs de lectura, en fi, a diversos llocs a parlar dels seus llibres, a instituts, i també fa classes de guionatge. Aquest és un petit, ha guanyat molts premis, en fi, la seva biografia la trobareu a la biblioteca, és molt extensa, per tant, no m'estenc sobre això. I una mica també per situar el llibre, per si hi ha algú aquí que no l'ha llegit, El fruit del baobab, que com hem dit és del 2013, també s'ha dit, jo t'ho havia pensat, narra sobretot les relacions i les vicissituds de tres dones, la Lola, una doctora que acaba de ser abandonada, i una pediatra, es desplaça a Barcelona a Mataró, no té fills i voldria tenir fills, la Aminata, una dona que va venir de Gàmbia fa uns 6 o 7 anys amb el marit i 4 fills, i la Vinta, que és la gran d'aquests fills, una adolescent que està plenament integrada, una noia molt intel·ligent i que té visions bastant diferents a les de la mare. Tot això envoltat de molts altres personatges, els que ho heu llegit doncs ja heu vist que tots els secundaris n'hi ha molts de molt importants, com la Rama, que és una presència constant, i a partir d'aquells diferents capítols curtets, cadascun des del punt de vista o donant protagonisme a una d'aquestes persones, alguns en tercera persona, altres en primera, com els que parla la Vinta, podem veure el contrast d'aquestes cultures, el xoc entre una família que ve doncs, de Gàmbia, amb unes tradicions molt arrelades, i toca temes com el pes de la tradició, la maternitat, el que hem dit, la poligàmia, i es destaca sobretot el tema de la mutilació genital femenina. Aleshores, comencem ja perquè pugui parlar ella. Jo volia, per exemple, començar, si et sembla bé, després tu ja ens diràs, parlant del títol del fruit del baobab,
aquest arbre que nosaltres l'associem al Petit Príncep. En principi volia exposar el títol d'Àngels Mutilats, que és el títol d'una de les parts del llibre, però a l'editorial li va semblar una mica fort, els temes relacionats amb ganivets també, i finalment vas anar a parar amb aquest arbre simbòlic, amb connotacions d'arrelament, amb tradicions, ja no dic res més. Et sembla tu una mica explicar com va anar la tria d'aquest títol i per què aquest arbre? Sí, bé, ha arribat el moment, és com fer dobles, més o menys, això de la mascareta davant de gent que la porta posada. Agrairia les meves dues magnífiques presentadores perquè aquests dos fragments que has triat, jo sempre els trio a vegades perquè per mi són molt representatius i has fet una presentació magnífica perquè normalment ja doncs obvien coses o jo crec que has fet un resum molt bo, o sigui que moltíssimes gràcies a totes dues. I responent a la pregunta, doncs és veritat que el títol potser no és important el que hi ha dintre del llibre, però és allò que tothom veu, és a dir, com la cara, i per tant tu has de pensar molt. I és veritat que jo volia que fos més representatiu de la duresa del llibre i volia fer al·lusió o bé a la mutilació o bé a la paraula ganivet, perquè també les dones que mutilen són dones i tenen uns noms molt especials, però era per vincular-ho, però jo el que em vaig adonar a publicar el llibre, vaig triar aquest títol més neutre, un títol potser més al gust de tothom, que fa al·lusió a un arbre sagrat, fa al·lusió també a aquest fruit que neix del baobab i que tothom comparteix en cerimònies, té una significació sagrada. I jo vaig ser-hi, per exemple, en un casament, doncs em van donar baobab i era una beguda refrescant, una beguda doncs, molt preuada i que els nens doncs, també es deleixen per veure-la. I bé, ja que el baobab és un arbre doncs, originari de l'Àfrica, el fruit del baobab té una significació metafòrica que també podria dir-se als fills de la gent africana que s'han escampat doncs, per tot el món, no? Perquè jo parlo d'aquests fills d'Àfrica que viuen aquí a la nostra terra, no els que viuen allà, sinó el fruit, allò, el fruit que ha donat doncs, a aquesta espècie. I en relació al títol, adonar-me'n també de l'hipocresia de la nostra societat, que cosa que ja conec i ja sé, perquè com ha dit ella, vaig publicar abans un llibre que tothom em va dir, no el publicaran primer, després em van dir, no el llegiran, després no el recomanaran. Afortunadament es van equivocar, però sí que és veritat que hi ha molta por, no?, per parlar determinades coses i tots ens avergonyim doncs, de la nostra societat, de tabús, de problemes que amaguem a sota doncs, de les catifes, del ben pensar. I un d'ells és aquest tema, que el primer obstacle que em vaig trobar en afrontar-lo van ser les mateixes dones gambianes, les mateixes dones que havien estat mutilades, que es negaven a explicar-me res. O sigui, era una mena doncs, de cloïssa que es trencava i jo no podia entrar-hi dintre. Per tant, per què? Perquè estaven ja, diguéssim, a la defensiva, perquè s'havien sentit doncs, atacades, doncs, mirades, la premsa groga, i després des d'aquí, ui, la gent no vol sentir parlar d'aquestes coses, és a dir, hi ha com una mena de paternalisme en tots els àmbits, literaris, però també audiovisuals, de tota mena. Sempre hi ha gent que s'arroga la potestat de dir el que als altres els agrada i el que no, el que és convenient o no és convenient, i el que agradarà i el que no, i això a mi m'irrita força. Per tant, per això m'he equivocat tantes vegades, no? Però també em van dir que la Guerra Civil ja no estava de moda i que no fes un llibre sobre la Guerra Civil, i menys pels joves que no els interessa. I en canvi, doncs, la veritat és que està tenint molt bona acceptació, també. Molt bé. Expliques que vas començar a interessar-te per l'arribada dels immigrants de Catalunya, sobretot per allà als anys 80, quan tu estudiaves antropologia, des del punt de vista més d'això, no? Antropològic. I a partir d'aquí va venir la curiositat i arriba el tema de l'ablació, que esclar, és el que en aquella època, jo també recordo que ara potser no se'n parla tant, però en aquella època sí, se'n va per la força. I a partir d'aquí vas començar a estudiar, a buscar informació.
pensant ja en aquest llibre o...? És un llibre de tema, és un llibre en el qual jo explico, sempre hi ha moltes tipologies de llibres, els llibres contenen els de ficció, els que jo escric, contenen històries. I de vegades les històries és allò que neix al principi, perquè ho veus molt clar, perquè, per exemple, una vegada per al record em van explicar una història i jo vaig dir, això és un llibre, és a dir, la història ja existia i era de veritat, era una biografia, una entrevista, per tant va ser un llibre història. Hi ha alguns que són llibre personatge, dius, d'aquest personatge he de fer un llibre. I aquest és un llibre tema, és a dir, sobre aquest tema he d'explicar alguna cosa. I la tenia al cap d'això, pensar que tenia 20 anys. És més, recordo que en aquells temps vaig estar a punt de ficar-me, no?, en una investigació, perquè va crear una gran polèmica, perquè va ser per primera vegada, a principis, bé, a finals dels 70, a principis dels 80, que provenent de França, perquè aquí gairebé no existia immigració, es va començar a parlar si els antropòlegs, o sigui l'antropologia com a ciència, com a disciplina, havien de ser participants o observadors de les cultures que podien ocasionar mals o danys a les persones. Perquè això era un dilema, què fem, intervenim, no intervenim? I creava molta polèmica i jo recordo gent que ja han canviat la seva opinió absolutament, però que van fer articles. Doncs de banda era com si diguéssim un codi ètic, no? Com a antropòlegs, dius, com a antropòlegs tu has de ser sempre doncs, observador, però mai no pots dir a una cultura el que està bé i el que està malament. Naturalment, no som missioners els antropòlegs, doncs el que fan és transcriuen els codis d'aquesta cultura, els seus valors on se senta i aleshores fan etnografies. Gràcies a una meravellosa etnografia de l'Adriana Kaplan, jo vaig poder escriure aquest llibre sense jo entendre com funcionaven les seves relacions de parentiu, els seus valors doncs, de dignitat, d'aspiracions, de rebuig. Tot això doncs, era necessari, és necessari per l'antropòleg. Però aleshores en aquesta situació era molt complexa perquè estaven mutilant, estaven agredint, estaven, diguéssim, atemptant contra la vida de nenes, de dones, i aquest punt va ser polèmic. Després vaig deixar el món de l'antropologia de banda i jo recordo també, curiosament, no?, com a dir la primera presència de comunitats negres, no anirem a eufemismes de morenos i així, no, homes negres que van arribar primer homes, al Maresme. Jo vaig començar a fer classes de llengua, de català, a un institut, a l'Ausias Marc, l'any 80 exacte. Doncs l'any 80, els meus alumnes de COU van fer una expedició en tren al Maresme per veure negres. O sigui, imagineu-vos com era d'exòtic, és a dir, com era d'estrany. Per tant, des d'aquí, Catalunya, no se sabia res d'aquesta gent. I al cap d'uns anys van arribar les seves dones i van portar criatures. I van començar a néixer criatures i els ginecòlegs van començar a veure que allà passava alguna cosa estranya. Fins i tot creien, algun ginecòleg o ginecòloga creia que la fisiologia de les dones gambianes amb el seu aparell reproductor i sexual era diferent que les europees. És a dir, la ignorància arribava fins a aquest punt. Ho dic perquè el punt de partida és molt lluny i han passat molts anys. I efectivament cap al 2000 i alguna cosa va començar a sortir un altre cop el tema arran d'una unitat especial dels Mossos d'Esquadra que es va proposar a la zona de Girona doncs, intervenir directament en aquesta pràctica, la pràctica de l'ablació. Es va començar el tema a parlar molt perquè en realitat Catalunya és pionera amb l'aplicació de legislacions, d'intervencions i de protocols al respecte. I hi havia una gran comunitat a Girona, una altra a Maresme. Hi havia una cap de, no sé el nom que es diu caporal, em sembla que és així, però tenia un càrrec no?, dintre dels Mossos d'Esquadra, molt famosa, que es deia Rosa Negra. És curiós perquè es deia Rosa Negra, no és cap invenció. I a mi em va enamorar aquella dona, perquè vaig pensar que ella mateixa és un personatge, no? Perquè assumia com un deure nacional i com una primera necessitat acabar amb aquesta pràctica, no? I acabava, doncs, se la veia doncs, una dona això, amb les pistoles posades, no?, amb el seu uniforme.
I pensava, jo pensava aleshores, ostres, com deu fer-ho, no? Com ha canviat d'ençà que jo em vaig interessar en aquest tema, a que la policia sigui la que pren les actituds, els discursos, tot. I al cap de poc vaig veure que reaccionava un altre sector, que era el de l'Adriana Kaplan i l'Observatori per la Mutilació Femenina, i se les tenia, de, ui, ui, què hi ha aquí al darrere, no? I va ser, doncs, un per què no? I vaig pensar, aquí hi ha una pel·lícula. No vaig pensar aquí hi ha una novel·la, aquí hi ha una pel·lícula. I vaig començar a ficar informació dintre del que jo faig sempre, d'arxivadors, no? Notícies de premsa. Ara ja no serveixen les notícies, tot és internet, no? Però aleshores retallava premsa, llegia llibres i tal. I bé, quan vaig pensar que ja estava prou madur, va ser quan ja vaig pensar que no, que per res una pel·lícula, ja ho havia fet amb Paraules Imaginades, havia de ser una pel·lícula i vaig dir no, serà una novel·la, i vaig seguir doncs, aquest mateix camí. De fet, el fill del Baobab estava planificat per fer-la abans, però em feia tanta por, perquè de manera el tema era molt complex, i va ser-ho, va ser la investigació molt complicada, fins que em van donar el permís de parlar amb les dones, no volien parlar amb mi. I aleshores, doncs, clar, si elles no m'explicaven, era un tema massa íntim, massa privat per jo poder inventar-lo i massa real també al mateix temps. Llavors doncs, va haver un abans i un després i dic, vinga, endavant, som-hi. I vaig estar doncs, investigant en tots els àmbits. A partir d'aquí comences això a averiguar més, a voler saber més coses. Com a dades, no sé si són actuals, però us puc dir que he trobat que hi ha uns 150 milions de dones que són víctimes arreu del món de l'ablació, de diferents tipus d'ablació, que també surt al llibre, que unes 6.000 noies pateixen la mutilació genital femenina cada dia, 6.000, i que Europa es calcula que hi ha al voltant d'unes 500.000 nenes i dones mutilades o tallades, no? Com dieu al llibre. A partir d'aquí comences a voler indagar més, anar més al fons i comences també a parlar amb moltes persones que tenen aquest tema però des de diferents àmbits, des de la policia, des d'assistents socials, doctores, infermeres, etc. Això es veu al llibre amb les diferents visions, no? Explica'ns una mica això de voler fer tant aquestes diferents visions de cada persona, que a vegades, personalment, amb totes et pots identificar una mica. No plenament, però amb totes tenen la seva part de, fins i tot, la Núria Campos. Sí, sí, sí. És que la Núria Campos és de veritat, és un personatge. És la Rosa Negra. Sí, no és la Rosa Negra, era la caporal d'aquí, del Maresme. I jo vaig reproduir exactament amb la policia la conversa que vam tenir, exactament igual. Em va arribar dient, és un mal dia, i va deixar la pistola. I va dir, i per què? S'acaba de suïcidar un amic meu. És a dir, només l'entrada ja va ser tallant. El més tallant de tot que jo vaig fer aquest capítol així molt, diguéssim, fidedigna, va ser trobar-me a la presentació que vaig fer a Mataró i era demà. I dic, què t'ha agradat? Diu, no sé, no m'has entès gaire, no treguis la pistola, sisplau. Però, és a dir, sí, era una oportunitat, és a dir, de fer una mena de semi-llibre de periodisme. Jo no he estudiat periodisme, no faré mai periodisme ni seré mai periodista. Vaig descobrir que tinc una falta absoluta de fe i convenciment a trucar una persona fins a 10 vegades insistint, no? O sigui, és duríssim que et diguin que no, que no et contestin al telèfon, que no es presentin en una cita. O sigui, admiro els periodistes des d'aleshores, no? Perquè s'ha de tenir molta voluntat i molta tossuderia. Però sí que volia que fos això, com una mica vivencial i viscut i veritat, molta veritat. I la veritat és complexa. La veritat va ser la que jo vaig descobrir en aquest viatge. La veritat era contradictòria, la veritat era que les mateixes dones que volien el mateix estaven barallades entre elles, eren enemigues, i no es parlaven, i es boicotejaven els actes, i deia, no m'ho puc creure, és tristíssim, però era veritat. I la realitat era que hi havia doncs, com una experiència agradolça d'aquesta lluita i d'aquesta, diguéssim, circumstància. Per exemple, aquesta senyora Rosa Negra, jo em vaig assabentar al final. Bé, al final no, quan estava la investigació, que havia aconseguit, això dic per les
dones de l'Observatori de la Mutilació Genital Femenina vinculades a la UAB, a la Universitat Autònoma de Barcelona, que és la que comanda l'Adriana Capran, i van ser les que em van ajudar, diguéssim. Eren les professionals organitzades al voltant d'aquest tema des d'una òptica que no era repressiva, sinó que era doncs, de coneixement de les circumstàncies en què vivien aquestes dones i també des de la cura, des de la cura, perquè ho feien tot des del món sanitari. I ara he perdut el fil que estava seguint un fil i me n'he anat a parlar d'aquestes dones. Que jo havia de dir que hi ha diferents maneres d'abordar el tema, depèn de la professió. Sí, o de la... sí, sí, això, que la Rosa Negra havia aconseguit, i m'ho van dir així tal qual, que no quedés ni una sola nena a tota la comarca de Girona. O sigui, la seva intervenció tan dura, tan contundent, tan de l'oest, perquè era com el Far West, havia creat una, diguéssim, via d'escapatòria i era totes les nenes, quan tenien l'edat de ser mutilades, cap a Gàmbia. I no tornaven, eh? No tornaven, es quedaven allà. Això és la idea de pensar que un personatge com la Fatou, una nena nascuda gairebé aquí, crec que la Fatou era nascuda aquí, sí, i aquest era un gran problema també legal, que era veritat, que malgrat néixer aquí no són espanyols, que aquest és un tema a resoldre legal, diguéssim, i s'acullen això, de dir, com que no els donen la nacionalitat als nostres fills, bé, les hem de casar, per tant, s'hauran de casar amb algú d'allà, bé, hauran de tenir vincles amb el seu país, que és aquell, no aquest. I llavors, per tant, això a mi em va esgarrifar, és a dir, que una actuació contundent comporti un càstig envers la població infantil i juvenil, i en canvi la gent de l'Observatori, que van ser els que jo vaig consultar, no? Vaig tenir llargues entrevistes de vida i d'experiències, que eren pediatres, eren gairebé tot dones, s'ha de dir, eren pediatres, eren infermeres, eren assistentes socials, i alguna altra, però totes estaven dintre de l'àmbit sanitari i social. Mestres no n'hi havien, curiosament. Jo vaig ficar-ne perquè també són els que tenen els nanos més a prop. Però no tenien mestres o professores vinculades a l'Observatori, curiós. Ara, havien tingut contactes amb la gent quan tenien un problema, acudien amb elles perquè els hi resolguessin. Quin era el protocol, què havien de fer, sospitaven, tenien dubtes, hi havia doncs, gent que els sí que els havia consultat des del món de l'ensenyament. I amb aquestes dones vaig aprendre tot el que jo després vaig explicar i vaig reflectir, moltes d'elles són elles. Hi ha doncs, la noia mallorquina, que era mallorquina, doncs, hi ha la primera que em va deixar dient jo deixo això, aquesta novel·la, perquè si em trobo això cada dia doncs, no sóc capaç de tirar endavant. Que havia estat una dona molt vinculada, que era de l'Hospital de Mataró, una metgessa molt, molt, diguéssim, compromesa, que en un moment determinat es va cremar. Es va cremar i amb aquesta, diguéssim, que algú que lluita molt aferrissadament i de sobte doncs, no obté resultats o li fan doncs, alguna mala jugada, i aleshores em va llançar damunt tota la bilis que portava i em va fer un discurs demagògic, no? Respecte a això és una estupidesa. I doncs, clar, ja en sabia molt, no? Sabia molt de població gambiana, de procés, de tot. Em va deixar, va ser un gel d'aigua freda de bon començament, no? Sort que després doncs, vaig contactar amb gent que sí que eren molt més... A veure, no estaven turgudes, no? Perquè tenia com un ressentiment, molt, un ressentiment contra, no sé, hauria d'haver fet una teràpia amb ella, però no m'està dit temps, però em deia coses com que bé, que això era una anècdota, comparat amb tots els patiments que tenia aquesta població, que si la malària, doncs que si la desnutrició, que tal, no? I venia a dir més o menys que els qui es preocupaven per això, doncs era un esnobisme, no? Que, bueno, doncs jo crec que s'ha de preocupar un de tot, de la malària i de la motivació, no deixar-ne una de banda perquè mori, diguéssim, a nivell de nombre més gent de la malària. Suposo que ella estava ofesa perquè, en el fons, la desconfiança que crea la premsa groga respecte a aquests temes, i me la vaig trobar jo després, és com per estar una mica així, eh? És com per estar una mica així. Recordo un programa Antena 3 que em van dir o porta, perquè això era a través de l'editorial, o porta una dona mutilada o no hi ha entrevista. Dic, doncs no hi ha entrevista. Dic, les dones mutilades no són un espectacle. No són un mono de fira per portar
i que tothom digui, oh, està mutilada, quin morbo, perquè és això, és la morbositat el que la gent li agrada. Per tant, vaig procurar que hi hagués tan poc morbo com pogués en el llibre, perquè l'escatologia pura i dura és desagradable i és el que ofèn, i és el que elles, les dones que ho han patit, doncs estan dolgudes perquè l'única mirada que hi ha sobre elles és aquesta. I això és difícil, tot eren reptes difícils, no? Tot eren complicats, des d'aquest ressentiment de persones que han estat implicades fins al recel també de les dones que m'explicaven coses però que recelaven de mi i del món en què viuen, del món occidental, fins a homes, que jo vaig parlar amb homes i també vaig explicar aquell home que deia allò, o sigui, que deia allò d'un metge, no? Un metge que deia que, clar, que ella, les seves filles volien millor per elles, naturalment. I aleshores, doncs, tot això que crea tants sentiments contraposats, doncs la millor forma de solventar-ho era expressar-ho en el llibre, és a dir, crear personatges molt diferents. L'amiga de la Lola, doncs, és la veu popular, la veu popular que jutja o linxa sense coneixement de causa, no? I hi ha normalment m'he trobat que normalment hi ha com un prejudici d'abans, diguéssim, malgrat saber-ho, hi ha un prejudici que és com algú que li fa això a una filla pot tenir la barra de dir que l'estima. És a dir, es posa en dubte i en tema de judici que els pares o les mares que mutilen a les seves filles els estimin, perquè l'única forma possible d'estimar és l'occidental i l'única escala de valors és la nostra, no? Bé, doncs això és una de les coses que diu l'amiga de la Lola, perquè és que tothom diu el mateix, no? I és un pensament occidental, perquè tenim molt clar nosaltres que no mutilarem, però si en canvi pensar que la felicitat de la nostra filla o el nostre fill passava per alguna altra cosa, segur que la faríem, perquè el que estem posant en joc és la felicitat de la nostra filla, o que es casi o que no es casi. I ara ja no es casa la gent, no? Però clar, si això li significa entrar o no entrar a la universitat, tenir o no tenir feina, clar, és a dir, és això que ells barallen i posen en joc. Però bé, heu llegit el llibre, heu entès com és de complicat i què són els valors, no?, de cada societat i com es modifiquen d'una a una altra. Sí, perquè clar, hi havia com en principi els dos extrems, suposo que ara ha canviat una mica amb els anys, no? Però des de pensar, això és una salvatjada, que és veritat, i això com no es pot permetre, que porta a l'extrem de la policia, doncs clar, l'extrem que porta que les nenes d'aquella edat se'n vagin a l'ambient i no tornin, o sigui, que les acabin mutilant i a sobre separades de la família i sense la culturització, etc. A l'extrem que també ara no sé si es veu tant, però també es veia amb aquest tema i amb altres, a dir, són les seves tradicions, nosaltres no hi podem fer res, no? Com són els seus costums i que també... Clar, aquí en aquest, hi ha un moment en què es parla de que no és vèncer aquests costums o aquestes tradicions, és convèncer a les persones, a les famílies, a les mares, i això surt molt, no?, aquest tema d'empatia, d'intentar entendre i d'explicar-los per què, no? Bé, això ho vaig aprendre, diguéssim, aquesta intervenció és la intervenció que fa l'Observatori en contra de la mutilació genital femenina, de la UAB, i les seves intervencions són sempre de prevenció, són sempre preventives, mai no són, diguéssim, restrictives, però han aplicat tot de codis i protocols que li funcionen. Els funciona, per exemple, doncs, el tema d'emparar molt a la dona, protegir-la molt, explicar-li els seus drets, coses que em van fer molta, molta gràcia. Jo vaig ficar tantes com vaig poder en el llibre, per exemple, una de les dels elements d'empoderament de les dones que venen de l'Àfrica, el primer empoderament que tenen, el primer, i és, diu que es tornen boges algunes quan saben que sí, que és veritat, quan els hi pregunten, quants fills vols tenir? I les altres filles diuen, què? Què m'estàs dient? Jo no puc decidir els fills que vull tenir. I diuen, i tant que sí, clar que sí que pots decidir-ho. I elles, però com? Diu, tu confia en mi i jo et donaré
clau màgica, és com màgia, és el xaman. En aquells moments la pediatra és la xamana de la tribu i li dona una pedra màgica, li diu, et posarem un diu, i ni el teu marit no ho sabrà. I el marit no ho sap, i el marit porta la dona al cap de 3 anys i diu, que no se'm queda prenyada? A veure, faci-li alguna cosa. I llavors la pediatra diu, bueno, vostè surti, que ara és cosa de dones, diu, bueno, a veure, què, vols un o no? Te'l trec, què fem? Esperem 6 mesos més. Pacta, és la seva aliada. I això què crea? Doncs crea doncs, una confiança, un clima. I crea una... saber que vol el teu bé. No és la teva enemiga, sinó que és la teva protectora o dona aliada, diguéssim. I li explica, però a més, tu tens drets aquí, eh? Si aquest senyor et fa mal o et pega o no et respecta, tu pots anar a la policia. També obren uns ulls així, no? És a dir, i algunes ho fan, naturalment. Però per què? Perquè han tingut una dona que coneix el seu cos, que s'acosta amb elles, ja dic, normalment infermera o pediatra, o ginecòloga, són 3, infermera, pediatra, ginecòloga, que amb les quals estableixen un lligam, un vincle molt estret. I això els ha servit moltíssim. Els ha servit per entrar a les cases, perquè les dones facin aquesta tasca que fa al final la protagonista, la Minata, de dir, bueno, vale, que em queda una enemica a casa, jo ja sé com tractar-lo, a veure si diguéssim, els altres enemics els tinc allà a l'Àfrica, però el marit jo sé que li agrada menjar això, jo ja li faré cada dia, callaré com una bona senyora, però jo no em pensaré, diguéssim, perquè és la manera de treballar és una manera suau, sense agressivitat, lenta, amb el temps, i van entrant a les cases, però clar, si entren amb un cop de porta, ja estan. A dintre ja es tanquen i ja no hi ha negociació possible. I jo vaig decidir aquest final perquè la meva, diguéssim, la persona amb qui estava en aquells moments en contacte em va trucar plorant un dia. Jo estava seguint un cas i em va trucar plorant, que era assistenta social ella, i em va trucar plorant perquè estava desesperada perquè havien portat un cas molt bé, fins un moment que el marit es va negar a firmar aquest protocol de bones tractes, de praxis, i elles no volien arribar al final, però va dir, jo sóc el pare d'aquesta nena i faré el que jo vulgui, jo me l'emporto. I la mare també desesperada, i elles van haver de fer de dolentes, cosa que a ningú no li agrada fer, no? Van haver de trucar als Mossos d'Esquadra perquè els hi retiressin el passaport. I jo estava donant-li voltes al final i li dic, ai, no, ja tinc el final. Ha servit per alguna cosa, eh? És que jo no volia, és que ha estat tan trist, és una pena, perquè aquest home ens odiarà sempre. És a dir, van haver de dir prou. Intenten tant com poden, però si veuen un perill per la criatura, actuen naturalment. Aviam, abans quan comentaves que, clar, ells diuen que volen el millor per les seves filles, i és veritat. Si no estan purificades, això també ho vas veure, no? Quan vas anar, ella va estar un parell d'uns mesos, no? A Gàmbia? Això no, no tens un mes. Bé, un mes. Però vas poder comprendre això, no? Sí. Que quan elles, les dones, les mares, les àvies, diuen que la filla s'ha doncs, de tallar perquè si no, no serà pura, clar, és perquè llavors no podrà casar-se i si no es pot casar serà una dona, sembla que també dius un nom, no? Les que... Les que porten una carrosseta penjant, les impures, però després les que no tenen fills, o sigui, seran dones com una mica repudiades, deixades de banda. Clar, això des d'aquí és difícil d'entendre, però és el que dèiem, no? El canvi de visió que no podem mirar des dels nostres ulls. Hi ha una anècdota que em van explicar, que no la incloc en el llibre, i és molt eloqüent respecte a això que estàs dient, que ens costa molt entendre. Egipte és un dels països on tot es porta més en silenci. Egipte tenen a més una característica i és que són bastant occidentalitzats els egipcis. Veiem dones egípcies i no veiem dones de l'Àfrica profunda, diguéssim, de l'Àfrica subsahariana, doncs, que vesteixen doncs, de forma diferent a nosaltres. No, vull dir, hi ha ciutats com el Cairo que són molt occidentals. Bé, l'índex de mutilació genital, a més, la bèstia, diguéssim, la més l'acusen a les dones, és Egipte, 99%, 99%. Totes les dones egípcies, si és que heu anat a Egipte, totes estan mutilades, totes. No hi ha ni cap que disfruti del sexe, no n'hi ha cap que tingui una regla normal. És a dir,
un part normal. I això és una evidència. I no hi ha perill. El que sí que han substituït, occidentalment parlant, ha estat el perill. Per què? Perquè les han hospitalitzat. Ja com l'edat en la qual la nena ja li toca. Se'n va a quiròfan, un metge doncs, allò, doncs, amb mascareta i totes les precaucions, la motila i ja està. I ja s'ha fet la feina i no se'n parla. Per què? Perquè tots els elements que treuen, diguéssim, ja no són útils. Ja no hi ha perill de mort, d'hemorràgia, està en un hospital, si la nena perd sang doncs li posen un, fan una transfusió, etcètera, etcètera. Però totes les dones estan mutilades. Bé, això ve a tomb perquè hi ha cristians a Egipte, hi ha els coptes. Els coptes, una comunitat, no sé quin percentatge, potser un 7 o 8, i també mutilaven a les nenes. Fins que va arribar un patriarca cristià i va dir, però què és això? O sigui, m'esteu dient que les nostres cristianes les mutileu? Mai més, s'ha acabat. Bé, van fer cas perquè era una jerarquia eclesiàstica i eren creients. Una generació de noies es van quedar solteres. Una generació de noies, les que no van, diguéssim, purificar-se. Els pares no podien casar-les. Els que els intentaven deien, ui, no, aquesta bruta, no me l'encolomes, es casaven amb musulmanes. O sigui, durant una generació, les coptes van quedar fora del mercat de casaments i els homes coptes triaven filles, és a dir, joves pels seus fills, purificades al mercat de dones musulmanes, ja les convertirien al cristianisme. La primera condició que complien ja estava feta. Per tant, a la següent generació van dir, les mutilem, continuem, per tant, continuen. És a dir, la pressió cultural social és inaudit, és a dir, no la podem imaginar. Per tant, podem parlar d'estimació o d'altres conceptes, però clar, o sigui, fer malbé la vida d'una dona, també en un altre sentit, comporta unes conseqüències, o lluitar contra un status quo o contra un corrent establert. L'Adriana Kaplan va adoptar una nena, va viure durant 16 anys a cavall entre Espanya i Gàmbia, i encara hi viu, no? encara fa llargues estades, és assessora del govern en aquest tema de la mutilació. El govern gambià ha acceptat, diguéssim, prohibir la mutilació gràcies a l'Adriana, i ella va viure en una comunitat, en una tribu, i era la dona, li deien, però ella era impura, ella no podia menjar i seure i beure dels mateixos gots i dels mateixos plats perquè ella no estava mutilada. I tenia una filla adoptiva que estimava molt i ella li sufragava els estudis, tot. Doncs quan ella va passar una temporada aquí, passava 4 mesos aquí i 8 allà, la van mutilar. A la filla de l'Adriana Kaplan, les dones velles, el CAFO de dones van reunir-se i van dir, ara Adriana no està, doncs nosaltres complim amb el nostre deure. I si no li agrada, que s'apanyi. Ho fem per la nena, no per ella. És a dir, és molt difícil lluitar. És una lleona, l'Adriana Kaplan. Jo no voldria haver estat al cos d'aquelles dones que van fer-ho, no? Però és una mica per veure contra què s'ha de lluitar. És amb el temps, contra el temps, diguéssim. Perquè això semblaria que les dones, sobretot les grans, no? Les que són més sàvies, que tinguessin algun poder o no. Perquè, clar, per exemple, la Bouvier, quan parlen amb la seva dona, li diu, tu no t'hi fiquis, perquè jo no m'hi fico, no? Diu, no és assumpte meu, les velles ja decidiran, ja saps que són les dones les que fan aquestes coses. O sigui, una mica com els homes s'espolsen la responsabilitat o volen fer veure que les dones tenen poder, o és més còmode per ells? Sí, són les còmplices necessàries del patriarcat, és a dir, ha existit sempre, és a dir, el patriarcat com a tal no pot existir sense dones doncs, que facin la feina bruta. Era obvi doncs, que totes les dones que criaven els seus fills en una societat patriarcal ensenyaven els nens a no fer-se el llit i a les nenes a fer-se'l, els nens a no plorar i a les nenes a ser molt femenines. Sense la cooperació necessària de les dones no haurien existit noies educades com a noies i nois educats com a nois. És a dir, les dones culturalment són còmplices del patriarcat. I què passa? I podríeu dir, ah, clar, és que no en som conscients. Evidentment, la cultura no es reflexiona, la cultura és imitació, la cultura és, diguéssim, valors inculcats que no posem en dubte perquè són els millors que hi ha ni els únics que coneixem.
Però què hauria passat si una dona educa els seus fills de forma lliure, al contrari, en la igualtat, no? Una noia que no es faci al llit i un noi que se'l faci fa 100 anys. Què hauria passat amb el noi? Doncs hauria estat rebutjat pels nois. No és un noi no competitiu, un noi que plora, hauria estat, diguéssim, un fracassat culturalment. Una noia que no li dona ganes de fer-se al llit, que juga a la pilota i que fa, diguéssim, allò que li... Doncs no s'hauria casat, no hauria... És a dir, són les inadaptacions culturals, no són assumibles per la societat. No es pot anar en contra, sinó que són moviments socials que van doncs, empenyent, fins que ja, diguéssim, tota la societat s'impregna de nous valors i mira cap a altres bandes, cap al futur. Llavors, la pregunta primer és la pregunta que era... No, si realment les dones creuen... Ah, llavors jo volia donar un exemple molt interessant, que també va sortir en una tertúlia d'una altra, perquè jo vaig fer una tertúlia una vegada sobre un llibre que trobo magnífic i vaig fer-ho a través de la sèrie de televisió, que és El cuento de la criada, de la Margaret Mead, no sé si l'heu... Margaret Atwood, és magnífic, no? I ens mostra doncs, un escenari terrorífic, eh? Un escenari doncs, de puritans cristians, eh? no cal que siguin d'altres religions, implantant una llei estricta, en la qual el patriarcat és el centre, l'home és el centre i les dones estan per servir-lo. I aleshores s'utilitza algunes dones que han estat fèrtils, perquè la gran amenaça d'aquesta societat és una mena de distopia, però molt, molt actual, és a dir, que no surt, la Margaret Atwood no surt del segle XX, eh? Són estèrils o tenen dificultats per concebre i llavors utilitzen a noies o a dones que han tingut fills per fer aquesta tasca. I qui les governa, qui les domina, qui les castiga, qui les mata? Altres dones grans, que són les tietes, diguéssim. Dones que actuen com a la força repressiva number one d'aquesta societat al servei dels homes. O sigui, és tot molt, si anem a mirar, molt, és a dir, és una reproducció del nostre mateix món. El que passa és que com que està portat a uns extrems que trobem doncs, que ens ofenen, pensem, però que és una bogeria, no? Bogeria no, les dones sempre han estat cooperadores de l'home en tot el que és la repressió de les mateixes dones. Ara s'ha descobert, per exemple, doncs, tots aquests centres cristians també irlandesos, on a les escoles de monges i les, crec que eren orfenats i centres d'aquests de religioses, eren abusos sexuals, humiliacions, maltractaments, tot el servei també dels homes, però doncs, fet per les mateixes monges. És una mica absurd, sí, però és qui té la jerarquia, és a dir, qui té el poder absolut i qui va cedint petits poders i enganya amb aquests petits poders, diu, mira, et deixem aquest àmbit perquè tu sabràs fer-ho millor, eh? Tu t'apanyaràs millor. Llavors les dones diuen, què em toca? I la Margaret Atwood va dir en una entrevista, diu, aquestes dones, imaginem-ho, sempre han tingut un gran dilema, o ser les marginades i les víctimes, o ser botxins, però fer-ho a la seva manera, no? És a dir, algunes amb odi, però d'altres doncs, una mica més commiserativament. Però entre el dilema de o sóc la víctima o sóc el botxí, la majoria de gent optava per ser botxí en totes les èpoques i en tots els moments. No? Llavors aquestes, les circumcidadores, que són dones, i les àvies, que són les que decideixen i les que pertanyen al cafo de poder, són les que creuen que són poderoses i que fan el millor, però en el fons, diguéssim, són una corretja de transmissió d'una societat que serveix, diguéssim, a un home. I la funció, que no està clara de la relació, perquè s'ha discutit molt en tots els àmbits, perquè, bueno, quina funció té, no, social, perquè ha perviscut tants anys, segles, mil·lennis, eh? Hi havia mòmies egípcies que ja estaven circumcidades. Circumcidades és un dir, eh? O sigui, estaven mutilades. Doncs es diu que la funció de la mutilació genital femenina té a veure, està vinculada amb la poligàmia, precisament. És a dir, un home poderós que tingui doncs, 10-12 dones,
primer, que no les pot satisfer a totes, ja la sexualitat femenina sempre ha estat un tabú, però també un terror pels homes, però a més el que no pot és assegurar que no se'n vagin amb un altre home, és a dir, les ha de tenir reprimides d'alguna forma, no? Per tant, què tallen? Tallen la sexualitat de les dones, és a dir, les volen submises i amb la certesa que no pertanyaran a un altre o no exigiran més del que pot donar. Ho relacionen amb això, ho relacionaven amb l'esclavitud també, és a dir, relacionaven els orígens de la ablació amb les esclaves, que per assegurar la venda de dones que eren verges, les cosien i fins que no el seu amo no les tallava amb un ganivet, doncs no podien ser, diguéssim, posseïdes víctimes d'una violació per un altre home, per tant asseguraven que eren verges. I diuen que amb aquesta pràctica alguns homes van dir: home, doncs ja posats a fer, si jo caso el meu fill també vull assegurar-me que la seva nòvia, diguéssim, tingui garantia, segell de virginitat. El tema de la virginitat és una obsessió cultural universal, és a dir, perquè la dona és un objecte destinat a la reproducció en la qual, diguéssim, hi posen tot l'èmfasi. Per tant, ha de tenir doncs unes garanties, i com més garanties, doncs més es garanteix doncs que la dona estigui pel que ha d'estar, que és per parir fills, tenir-los, cuidar-los i no per altres coses, és a dir, el plaer sexual fora, la llibertat també, i per tant garantir que aquell home que la compra, perquè és una compra-venda, la dona tingui doncs això, un segell d'autenticitat, de virginitat. És una miqueta anem a raure això, no? Llavors, totes les deformacions ideològiques, religioses, culturals que se'n puguin fer a posteriori, bé, són interpretables, perquè ho ha dit Allah, perquè ho ha dit qui vulgui, perquè no és musulmà, un rite musulmà ni molt menys, però el que és una pràctica adaptativa amb una cultura determinada, que clar, surt d'aquesta cultura ja no té ni sentit ni té justificació possible. Altres temes que surten també al llibre, una mica ara aquest que deies tu, no? De la poligàmia, que surt bastant, i relacionats amb el matrimoni, no? Els casaments evidentment decidits pels pares, i fins i tot el càstig a l'enamorament, no? Això ho veiem tant amb la Rama, no? És la que està enamorada del seu marit i és una cosa inconcebible, no? Estigui enamorada, i després hi ha ella també, la Minata, de fet, no? I el repudi de la dona no fèrtil, o sigui, tot això relacionat amb la possessió, no? de les dones. I considera la dona un receptacle destinat a parir fills, i ja està, i prou, la resta sobra, no? Tot, la resta són floritures. Que el tema que sigui reprimit l'enamorament, fins un cert punt, és veritat, i fins un cert punt és una... és anacrònic en el sentit que jo ho extrapolo d'una cultura a una altra. El que sí que és cert és que l'enamorament és una invenció occidental, és a dir, diguéssim, és la libido o el desig sexual envers algú, però que mai no s'ha relacionat amb altres cultures, amb el casament, que és un contracte. I aleshores, doncs, per tant, a vegades aquest desig o aquesta libido o aquesta tendència, diguéssim, a enamorar-se, que tenim els éssers humans, és a dir, els animals, i som per tant, doncs, de carn i ossos, no se sap interpretar, no se sap interpretar. És a dir, com que el valor cultural no permet això, simplement si tu tens un desig que no pot ser acomplert ni per part teva ni per part de l'altre, el que produeix és una tristesa, una depressió, i produeix depressió, i un esllanguiment que pot portar a la mort o al suïcidi. Però la raó del motiu no la saben, és a dir, ells mateixos, els que ho pateixen. És la idea aquella que hem llegit en els contes de les princeses que morien d'amor? Clar, que eren aquestes princeses o aquestes dones que morien d'amor? Eren dones casades, eren dones mal casades, eren dones casades als 14 anys, amb un avi de 50, dic un avi, ja ho trobo, no és jove, però bé, és un home gran, no?, per elles, i llavors doncs, podien tenir desitjos d'algú altre, però no podien interpretar perquè no passava pel seu cap, és a dir, l'adulteri o l'engany o la possibilitat de... Per tant, l'únic que podien fer era deixar-se morir de pena, de tristesa, de...
Anorèxia, també. Anorèxia és una malaltia que ja ha existit sempre però no ha estat diagnosticada tampoc. No deixen de menjar, i ja està, deixar de menjar és deixar-se morir, no? I és això que jo he explicat amb la Minata, no? I no és que estimin el marit o deixin d'estimar-lo, però el que fan és compartir-lo. I en el compartir no vol dir que hi hagi ni més ni menys estimació, sinó que és un costum social al qual s'hi habituen totes. No hi ha dones geloses, i això, la idea de la gelosia i la, al revés, és a dir, hi ha en la poligàmia ja un status quo, el que impera és la jerarquia, qui mana a les altres dones, qui és la favorita. La favorita podrà tenir, per què la favorita? Perquè té l'estimació de l'home? No, perquè té el favor de l'home. El favor és que té més garanties de que li doni més regals o de que els fills siguin reconeguts, de que hi hagi més, diguéssim, favors. Però el que té, la que té més poder és la més gran. Per tant, ser la primera dona i tenir dones al seu càrrec li permet alliberar-se de tasques, de feines, fins i tot d'algunes i moltes, del dèbit conjugal, perquè és un lastre. Si a més han estat mutilades, les relacions sexuals poden ser doloroses sempre. Hi ha una pel·lícula molt bonica, ai, ara com es diu, és una pel·lícula original de Senegal, està feta amb la llengua original i per un senegalès, i té a veure amb un nom màgic que significa el nom de protecció. Ja no em surt el nom, no? Doncs surt una protagonista que és una dona, que és una actriu, que està mutilada. I aleshores surt una escena molt dura, molt dura, que en la qual després d'haver tingut relacions sexuals amb el seu marit, ella renta i sagna. Una dona gran, no una noia jove, una dona gran. I ella va fer aquesta escena perquè volia que se n'adonessin que per ella era dolorós el sexe, no era plaer, i és aquesta dona, és que em surt Mubarak, però no és Mubarak, és Derembe o Derembe, no ho sona algú? Algú l'ha vista? És una paraula que en el vocabulari d'aquestes tribus significa protecció, i és una història molt bonica en la qual unes nenes, aquesta dona, que és la protagonista, una actriu, no vol que tallin a la seva filla, és l'única de la tribu que no està tallada. I el cap de la tribu la respecta, perquè és una dona amb molta autoritat, una dona ja gran, diguéssim. I llavors, unes nenes que van a ser tallades, diguéssim, les van a buscar, els hi fa molta por perquè veuen el ganivet, s'escapen, van a la cabana d'aquesta dona i li demanen protecció. Aquesta dona fa la cerimònia, canta, tal, i fa doncs, la marca al voltant de la cabana i diu, aquí no entreu, és el meu espai de protecció, i les protegeix a les nenes. I tot és veritat perquè aquesta dona està mutilada, perquè ella va lluitar per la seva filla, que no la mutilessin, etc. Però és Senegal, no és Gàmbia. Senegal és un altre món. Hi ha moltes tribus de Senegal que no tenen en la seva tradició, els mandingues sí, però en canvi els de... m'oblido dels noms, eh? Hi ha dues o tres tribus més que també tenen presència molt minsa a Gàmbia, però són més nombrosos a Senegal i no mutinen, per tant a Senegal és un 40 i en canvi a Gàmbia és un 90%. Jo volia llegir més que una frase, un tros al començament de la Minata quan diu, quan parla del patiment pel fet de ser dona i la resignació, diu, és una llei de vida i parla, dona, sang, dolor van emparellats. Purificació, menstruació, nit de noces, i ara ho he pensat en això que deies, no? I parts, no? Com tot. Però a poc a poc la Minata, bé, a poc a poc, al final del llibre, semblarà que es podrà una mica oblidar, no?, d'aquest patiment, o que podrà ser més, més feliç, o vaja, feliç ja ho era, potser, no? Però... Sí, hi ha un creixement personal de la Minata, sí, això forma part de... És a dir, jo he seguit una línia periodística per una banda i antropològica, però per l'altra no m'he volgut oblidar que estava escrivint una novel·la. I llavors la novel·la és ficció i en la ficció hi ha emocions i els personatges fan un trànsit. No és un documental, no és un reportatge, sinó que jo ficciono. I perquè una ficció ens toqui el cor, perquè ens ha de tocar el cor, si no, estem llegint un diari, estem llegint doncs, un documental, bueno,
diguéssim, un llibre de periodisme. No, el que es tracta de la ficció és que ens explica una història i nosaltres ens la creiem. I per creure'ns aquesta història, els qui escrivim històries fem trampes. I aleshores, doncs, la trampa és que en tota història, com que nosaltres acotem el temps amb un principi i un final, el nostre personatge fa un trànsit, fa un viatge que marquem nosaltres. I a vegades és molt curt, a vegades és un viatge en un dia, però en aquest dia ha après moltes coses. És el viatge de l'heroi, és un terme, diguéssim, que es coneix en tots els àmbits, no? I llavors nosaltres sentim que el protagonista o la protagonista l'hem acompanyat en aquest viatge i hem après coses al seu costat i hem patit al seu costat i la deixem una mica millor de com la vam trobar. És a dir, si no hi hagués cap canvi, si la Minata fos la mateixa al principi i al final, seria un mal llibre de ficció, diguéssim. Seria un llibre fallit, perquè jo m'hauria dedicat a explicar tot el que jo sé, de tot el que jo, les informacions que tinc, i a vomitar-les. Perquè el llibre transmeti emocions, el personatge ha d'obrir els ulls a coses i ha d'avançar. Equivocadament o a la línia correcta, perquè hi ha conflicte i el conflicte significa, doncs, problemes. Els problemes cauen sobre el protagonista i el personatge. Però sempre s'ha d'arribar a un lloc millor del que es partia, o diferent, si més no. I que per això, diguéssim, la Minata, clar, naturalment ha fet un camí, i la Vinta també. I probablement, diguéssim, el marit també, o sigui, tots han fet un camí, no? I la Lola, naturalment, sí, que és la dona occidental, que ha après moltes coses també. Em lliga amb una pregunta que ha fet una persona del club que no ha pogut venir, però m'ha dit, transmet-li a l'autora, que m'ha agradat molt, que de fet era una relectura, perquè ja l'havia llegit feia temps, que l'evolució de la mare li sembla molt ben explicada, amb delicadesa, i també la de la Vinta. Diu, una cosa que volia preguntar-li és com s'imagina l'evolució de l'Abdulier, del marit, i com s'imagina la vida de la família després de tot plegat. Jo vaig tenir una no sé com podria dir-lo, una companya de viatge que era familiar meva i que treballava a l'Hospital de Mataró i em va proporcionar moltes entrevistes, contactes, va ser realment una molt bona informadora. I ella, en certa manera, doncs, va ser una mica la font d'inspiració del personatge de la Lola, no? En alguns aspectes. No és pediatra, però diguéssim que tenia alguns aspectes. I ella, li vaig donar a llegir la novel·la, la primera de totes. O sigui, quan la vaig acabar, jo sempre dono a llegir a gent diferent i vull que m'expliquin el que han sentit, no el que analíticament, com a crítics, no, sinó que els hi ha semblat, però sobretot el que no els ha agradat, perquè és el que jo vull modificar. I aleshores jo havia acabat el llibre, l'havia acabat a l'hospital. L'última escena era quan marxen de l'hospital. Per mi era el final, no? El fracàs, diguéssim, per una banda, però un fracàs que no és tan fracàs, és a dir, el fracàs de la Lola o el fracàs de la Minata, però al mateix temps també el fracàs de l'Abdoliu, és a dir, era un final com d'enroque. I llavors la persona aquesta em va trucar i va dir no deixis així, no! I jo dic, per què? Diu, la matarà! Diu, arribarà a casa i la matarà! I dic, no, dona, no. Vull dir, ell no pot matar-la perquè sap que la llei aquí doncs, no li permetrà, no és tonto, té una feina. No, però jo quedaré, no podré dormir. Dic, bueno, va, farem una nova... L'últim capítol està dedicat a ella. I bé, jo no sé l'edat que teniu, però jo recordo que a casa meva, doncs la meva mare se les sabia totes i era una dona doncs, molt decidida i que feia i desfeia, però molt sovint, a vegades el meu pare deia no sé, qualsevol excusa que no li preguntàvem perquè no digués que no, però tant en tant sabia, es veia obligat com a patriarca, com a home de família a dir que no. I si algun fill, per exemple, deia puc fer tal, i de tant en tant li sortia no, doncs malament, llavors ma mare deia xxxt, i aleshores ella s'ho feia bé, s'ho manegava perquè al cap de dos dies digués sí. I aleshores hi havia aquesta mena d'intervenció materna de sense fer-li creure que ell tenia la raó, que tot estava molt bé i que tal, però el mimava, li feia tal... I aleshores ja es quedava doncs, com tranquil, no? I havia demostrat la seva autoritat, però era magnànim aleshores, no?
una mica, jo vaig pensar en aquest model de la meva mare, vaig dir, és que les dones, quan no tenen poder, diguéssim, han de tenir recursos. Per tant, doncs, si tu no tens doncs, un ganivet o diners per imposar-te, doncs has de tenir doncs, estratègies. I les estratègies són la mediació, la, diguéssim, el dir què vol aquest senyor, doncs li donarem, i així doncs, fan de pacificadores. I la Minata fa aquesta tasca, és dir, a veure si s'entén, no? Que no hi haurà sang, que no hi haurà assassinat, que no hi haurà repudi, i que malgrat tot, diguéssim, ha estat una reacció natural masculina, perquè, penseu, els homes que venen aquí també tenen un trist paper perquè han de figurar que han de continuar retent comptes al seu país d'origen. I retre comptes al seu país d'origen significa que han de demostrar contínuament que porten les regnes, que són els amos, que ho dominen tot. I clar, arriben aquí i no és que les dones els hi repliquin i vagin a buscar la Guàrdia Civil, com algunes m'havien explicat, sinó que a més els fills fan coses que ja no podien fer. Se'ls en van de casa, fan, diguéssim, es vesteixen diferent. Per tant, també es troben en fals, o sigui, es troben en fals i com que estan controlats a la distància, estan perduts, molt sovint doncs, estan acorralats, la paraula és estar acorralat, és a dir, per una situació i per una altra. I aleshores doncs, és comprensible també d'entendre les reaccions a vegades d'agressivitat envers entrades no massa apropiades. Llavors, per tant, si et poses a la pell de tots, vas entenent els mecanismes, no? Que són com un joc d'escacs, que no pots matar la reina a la primera, sinó que has de ser doncs, un procés llarg. Bé, hi ha algú de vosaltres que vulgui preguntar o alguna cosa, o comentar alguna cosa del llibre? Vinga, Simó. Jo el llibre, des del dia, és una explicat o la... Però que tenes... que han fet la introducció, estic d'acord amb tot. Després trobo que és una mica de reprimenta per a les subordinades de la pàtria que dic jo. La gent aquesta que ha de ser, això està prohibit, això no es pot fer, perquè això no li heu de fer, la Santa Salvar no es pot fer. També ara ha corregut per aquí, per les xarxes socials, els homes. Jo vaig assistir a Argèlia amb una circumcisió masculina. I es van estranyar que quan va acabar la cerimònia jo li vaig donar un pre a aquella senyora, la mare d'això. És una festa per ells. Les masculines no hi estan, no sé si és pública o són privades. Com jo donava aquell pre, dic, això és com una comunió, la nostra cultura, és com la comunió, fem regals, és que a més estrenen vestits, és com si fessin la comunió. I si fa la superstició, que no és el mateix que una ovació. Això estem d'acord, però també vaig dir, no ho escapen, perquè algú va preguntar, què els van escollir això què? Dic, no escapen, però hi ha això. I és això el que volia posar, perquè aquests salvadors de la pàtria que no es posen amb aquella pell, no s'hi posen amb aquella pell. No arreglar-ho, això s'ha de fer, ho hem de produir tot, i la pell que dius tu, les dues pistoles allà, i si no, el hardware. Era una unitat amb molt bones intencions, que consti, perquè després he parlat amb persones que m'han dit home, has estat molt dura, m'ho van retreure, has estat molt dura, perquè era una unitat d'intervenció molt assenyada, és a dir, que anaven a xerrades, eren persones molt llegides, no eren dones o homes, no sé, les unitats eren mixtes també, les que comandaven eren dones. Però no és que fossin simplement intervencions, sinó que també eren persones que entenien culturalment, eren gent amb estudis, però... No es posaven a la pell d'aquesta persona i amb aquesta història. Sí, els hi faltava, però la Rosa Negra feia moltes xerrades i ella se'n venava d'aquella, parlava molt amb les famílies, per això em va interessar el personatge, perquè era molt curiós, era molt contradictori.
I parlava de la confiança i parlava de... És a dir, sí que va ser una... A veure, tampoc no podem pensar que tot està fet molt malament i tot, no, i els altres ho fan molt bé, no? Va ser desafortunat, diguéssim. I el més desafortunat va ser també una altra cosa, que és molt trista, i és que van crear associacions de dones que els pagaven diners perquè anessin als actes, o sigui que hi havia com una mica d'utilització fraudulenta del tema. Però la voluntat era d'intervenir i frenem-ho, era bona la voluntat, la manera dels medis no. I sobre la circumcisió cal dir que s'ha comparat molt i s'ha servit com a excusa. La circumcisió masculina ja es diu la circumcisió femenina. La diferència, i jo em sembla que ho explico al llibre, ara no sé si ho explico, crec que és molt didàctic explicar-ho perquè hi ha aquesta confusió, perquè hi ha molts llocs que no, si és la circumcisió femenina total, és igual que la masculina. No, perquè la masculina, diguéssim, el que està allà és pell, el prepuci, vull dir que no és cap òrgan sensible i a més es fa d'una forma profilàctica, fins i tot tradicionalment, a la comunitat jueva i musulmana sempre ho han fet, però no danya ni perjudica ni impedeix a l'home cap de les seves funcions ni sexuals, ni reproductives, ni vitals, no? No li fa mal ni té conseqüències. La totalment diferent el tema de la dita circumcisió femenina a tots els nivells que es vulguin. A tots els nivells causa problemes posteriors. Elles, les dones, les de l'Observatori de la Mutilació Genital, són molt contràries a parlar de sexe, curiós, no? Perquè diuen que les societats a les quals s'adrecen, el sexe no està normalitzat, el sexe és més tabú encara que Occident, diguéssim. I si aborden la paraula sexe, ja està, han perdut totes les bases. És a dir, per tant, ja no entren en el tema de tu no tindràs plaer. És que què és això? És a dir, les dones, primer, que ja estan mutilades, no saben ni el que és, per tant, de què els hi parles, no? Per tant, aquest tema ja no entra per aquí, ni del plaer sexual, ni dels teus drets sexuals, ni de la teva sexualitat, no. Això és a part, diguéssim. Per tant, només toquen el tema profilàctic i el tema higiènic i el tema reproductiu, que és el que els importa. I els diuen, ui, però tu tindràs problemes als parts. Llavors, clar, això sí que els hi fa angúnia. Podràs parir menys, ui, seré menys fèrtil, diguéssim. Els seus valors, toquen els seus valors. Però evidentment no té res a veure la circumcisió femenina amb la masculina. El que passa que en aquestes societats existeixen els rituals de pas, no? I els rituals de pas s'han substituït el de la dona per la, diguéssim, per la mutilació. I s'ha volgut equiparar el de l'home. O sigui, el que hi ha hagut és una usurpació d'un ritual que no existia abans i s'ha col·locat aquest ritual. És veritat que la circumcisió masculina, tant en els llocs que ho fan amb nens nascuts com amb joves o adolescents, és un ritual de pas, o bé de naixement o bé de l'edat, o sigui, o fan edats crítiques. Bé, clar, com aquí, que era el bateig, la confirmació, la primera comunió, no era al revés, la comunió i la confirmació, no? Doncs això, 7 anys i 12, que és, els 7 anys és que ens deien uso de razón, no? Jo se'n recordo, uso de razón. Doncs els 7 anys i els 12, que es considera ja que passa l'edat adulta, no? Doncs és el mateix. I els rituals que són? Doncs celebracions col·lectives de rebre, diguéssim, individus que han estat socialitzats i formen part de la comunitat i ratificar entre tots si tu estàs capacitat per formar part d'aquesta altra comunitat que t'espera amb els braços oberts. Per tant, qui no faci aquest ritual no pot moure's del grup anterior. Per tant, llavors l'han, diguéssim, convertit falsàriament en una purificació necessària, no optativa, sinó necessària i obligada. Perquè és com l'Església Catòlica, qui no està batejat no és pur, és impur. La idea de la puresa i la impuresa no és exclusiva d'aquestes tribus i societats, sinó que és compartida com a concepte simbòlic per totes les religions. La gent impura és la que no comparteix, diguéssim, els nostres primers rituals, però també les nostres creences. Per això es pot matar impunement els que no són creients. És a dir, són sistemes simbòlics que són molt poderosos i molt enganyosos i molt tramposos també. Sí, sí.
Per això ha costat tant d'erradicar-ho. Alguna altra coseta? En quant a l'amor... Ah, mira. En quant a l'amor, l'amor també existeix. Espera. La prova està a la Índia. La Índia, l'amor està per tot arreu, inclús a temples, i entre cometes, si no rieu, hi ha el Kama Sutra. El Kama Sutra és un llibre d'educació. Sí, sí. Enorme. Quan parles de Kama Sutra ja la gent ja s'esbria, no sé per què. Pues, l'amor existeix també. Totes les cultures tenen el seu, el que estàs dient, són aquestes branques pròpies que es transformen en aquell temps concret. Sí, no, és apassionant entendre les cultures i estudiar-les. Sí, no, és jo vaig quedar jove i la veritat ho tornaré a fer. Hi ha una pregunta per aquí? Tacotuara. Sí, és el micro. Jo volia preguntar, hi ha dades oficials o oficioses de com està evolucionant això en aquests moments? És a dir, tota aquesta història de que agafen les nenes, se les emporten cap al seu país d'origen i després les tornen o es queden allà. Se sap alguna cosa o tot és molt tèrbol? Després, quan el tema de la legislació i evolució també, d'aquesta mateixa evolució de conscienciació i tal. En altres països que han tingut immigració ja fa més anys, per exemple, o sigui, a França fa molts anys que hi ha... No sé si tu quan vas fer el treball de camp vas tenir alguna informació d'això o no. De com ha evolucionat en allà també. És a dir, no és adaptar-se, vull dir, però s'han sotmès, entre cometes, a les lleis del país o no, o es continua fent de nenes. Vaig descobrir coses molt sorprenents, no sé com han canviat, perquè això vaig fer-ho l'any 2012 i han passat 9 anys, no? I a vegades sap greu, però clar, no pots estar sempre, diguéssim, al cas de totes les novetats que es van produint en un àmbit, he tocat molts temes i llavors doncs, alguns em queden allà doncs, arraconats i dic, ai, de tant en tant surt una notícia, el llegeixo i dic, ostres, tot això no passava abans. No? El que sí que he pogut veure són, diguéssim, per exemple, més normalització del concepte, més associacions que lluiten en contra, més publicitació. I jo sospito que pel fet que les comunitats que viuen aquí ja han crescut, diguéssim, i ja hi ha més antiguitat, perquè clar, és molt diferent parlar d'una comunitat acabada d'arribar i que per tant encara pertanyen molt al país d'origen, culturalment, religiosament, emotivament, familiarment, o una família que porta 30 anys aquí i en la qual potser ja tenen nets. És a dir, potser aquestes noies que serien doncs, la Vinta o la Fatú ja tenen fills. La Vinta mutilarà els seus fills? No. No, senyora. És a dir, la Vinta que ha nascut aquí ja no portarà les seves filles a que la circuncidadora àvia o tieta àvia li faci de les seves. Ja no, perquè ja li han fet contra la seva voluntat. Llavors, aquí està l'esperança, diguéssim. L'esperança està en l'arrelament i en la distància respecte a les comunitats d'origen. Això a Europa, diguéssim. A la mesura que arriben de nou, però també la comunitat que les acull també els hi ha les alliçona, perquè això ja m'ho van dir. Els que venen nous entren a formar part també d'una comunitat aquí, nouvingut, bueno, de temps, i diuen no, això aquí no es fa, no ho feu perquè, a més, és a dir, els transmeten l'experiència, la saviesa. Jo sóc optimista i penso que em va saber greu descobrir que no tenia una solució immediata, però és una qüestió de dues generacions més. S'haurà erradicat aquí, a Europa, crec, Si no hi ha una onada massiva d'immigrants, molt més, diguéssim... I també en els seus països d'origen ja estan actuant alguns governs, el de Gàmbia, amb fons de la comunitat europea i tenen maneres d'incidir-hi. Em deia l'Adriana que la solució també està en els canvis de models de vida. En la mesura en què van morint la poligàmia, es va extingir la poligàmia, també, diguéssim, les parelles modernes tenen altres tractes, altres maneres de veure el món i ja no tenen, diguéssim, un sistema simbòlic que els permeti fer-ho a les seves filles. És a dir,
La paraula llibertat, emancipació, tot ve per l'emancipació de la dona. Si la dona pot estudiar, pot treballar, pot triar el seu marit, ja no entra dintre aquest concepte de que sigui un objecte que es casa o un contracte. És un canvi de mentalitats que s'anirà produint lentament. Respecte a la legislació que has dit, això no sé si us ho creureu, però Catalunya era el país més avançat legislativament de tota Europa, de tota Europa. Alemanya havia mirat cap a una altra banda, a Suècia cap a l'altra. I direu, però que no n'hi havia, sí, però no els importava. És curiós, no? És curiós com a vegades aquestes coses dius, no ho puc creure. La comunitat, diguéssim, mediterrània ho va viure com un tema personal. I en canvi els països saxons o escandinaus ja com una desvinculació més gran, no? Jo crec que té a veure, per una banda, amb la nostra tradició, amb la qual ens vinculem més estretament als nouvinguts, encara que també som racistes, però hi ha com una voluntat, no?, d'integració, i en canvi en els països escandinaus i saxons hi ha una gran distància emocional respecte als nouvinguts, i és veritat. Hi ha distància emocional i distància social. Aleshores, què passa? Doncs, bueno, ja s'ho faran, no? És a dir, no hi ha una voluntat de voler-ho canviar, perquè al darrere d'aquestes noies, diguéssim, de la policia espanyola o catalana, hi havia voluntat de canviar les coses, no? Però és que en aquests països ni això. I fins i tot havia llegit que hi havia metges que s'avenien privadament, pagant, cobrant, a fer intervencions a tota Europa, a tots els països europeus. I aquí, en canvi, a Catalunya hi havia un activisme, hi havia un compromís, i el Parlament va legislar, i les associacions es van, diguéssim, havien fet en poc temps passos de gegant. I França, aquest tema, sí i no, el que us he dit. La poligàmia sí que estava commocionant una mica la societat francesa i s'havia debatut més, s'havia legislat més. A França, a partir de la primera dona, la segona és il·legal, i aquí van aplicar el mateix, eh? Però a França patien, és a dir, patien. L'arribada de Senegal, la incidència de l'ablació és d'un 40%, o menys, depèn de les tribus. Depèn de les tribus, si hi ha una arribada per efecte crida d'una determinada comunitat, pot ser un 20. És una incidència massa baixa perquè tingui lleis, perquè hi hagi contundència, perquè hi hagi resposta, i mica en mica, a més, estan tan isolats que van desapareixent de forma natural, diguéssim. Són casos molt aïllats, molt escadossers. Però a Catalunya va ser molt... Per això em va interessar també, per dir, ostres, som pioners, no? Som capdavanters, som una mica el referent d'Europa. Fins i tot, doncs, una activista, doncs, que va escriure un llibre posava Catalunya, doncs, al davant de tot, no?, de la lluita contra l'ablació de tota Europa. Si no sé si té fet sentir bé, no? Em diu, bueno, mira, no ho fem tan malament, diguéssim. Sí, Catalunya tenia una legislació i Espanya tenia una altra. Sí. A Catalunya anàvem més avançats amb això. No ho hagués pensat mai, això. Pensava que la legislació era la mateixa. No, a Catalunya es pot actuar parlamentàriament en determinades acords, diguéssim, parlamentaris. Hi ha alguna altra intervenció, Meritxell? Espera que t'acosten el micro. No el pots agafar, eh? Hola, d'entrada, moltes gràcies per haver vingut. El llibre m'ha agradat molt. Gràcies per tota aquesta xerrada, se'n sent bé? Sí. A mi una cosa que em va cridar molt l'atenció va ser aquesta referència als orígens, no? Els orígens que se situen en l'Egipte faraònic. Perquè jo, no sóc antropòloga, ni em sé, ni estudiant d'antropologia, però el poc que havia estudiat d'història tenia la sensació que m'havia quedat aquesta idea, potser equivocada, que Egipte precisament tenia una societat bastant avançada, i ara diguem-ne l'Egipte faraònic, que era entès en aquell moment bastant respectuós amb les dones, malgrat tot, que fins i tot hi havia les dones, quan una dona era faraó, doncs tenia uns poders molt grans que no tenien en altres llocs, no? Com per exemple Grècia o Roma, etc.
I llavors m'ha sobtat molt, no? I era, si em podies aprofundir una mica més, perquè et dic, m'ha sobtat molt. Pensa una cosa, que Egipte tenia, el referent que tots tenim, Cleopatra, no? Era de la família Ptolomea, i els Ptolomeus havien estat imposats per Alejandro Magno quan va conquerir Egipte, i eren helènics. O sigui, els faraons de la família, la classe de poder, els poderosos, no els sacerdots, no el poble, eren grecs. Eren grecs i parlaven grec. La llengua materna de Cleopatra era el grec. Era una dona molt culta i parlava 10 llengües. I la llengua principal era el grec, era la llengua de cultura. Ara, la societat pròpiament, diguéssim, nilòtica, tota la explotació al voltant del Nil, les grans obres, era una societat esclavista, era una societat, diguéssim, així parlant marxistament, de mode de producció antic, no? I aleshores, doncs, era un poble amb una vinculació religiosa molt important, és a dir, en aquest sentit l'església egípcia tenia més poder que el faraó, era una rivalitat, l'època de Kenaton va ser aquesta, diguéssim, que va treure poder als sacerdots i després el van pelar, és a dir, que és molt complex, no? I les dones no estaven alliberades, ni molt menys, és a dir, Cleopatra era l'excepció de les excepcions perquè era grega, perquè era dona poderosa i perquè sempre hi ha, diguéssim, és com dir, bé, doncs sempre han existit dones. Isabel de Castilla, jo vaig a una sèrie d'Isabel de Castilla, no? I les dones, t'asseguro que en el segle XV no estaven alliberades. Isabel de Castilla va tenir poder perquè va, diguéssim, jugar una peça estratègica dintre del poder, de la pugna de poder que existia, però no perquè les dones poguessin accedir al poder ni fossin poderoses. Només les que tenien una vinculació amb un home, o era el marit, o era el pare, o era el germà. I les vídues sempre havien tingut poder, diguéssim, o les monges o les prostitutes, eren les úniques, no? Però d'aquí a dir les dones egípcies tenien una sexualitat lliure o tenien poder o igualtat, en absolut. És a dir, pensa que ni a Grècia, A Grècia les dones no podien votar i tenien la mateixa condició que els esclaus i els gossos. Vull dir que, per tant, l'única cosa que s'ha dit, i s'ha dit molt, Cleopatra estava mutilada, però s'ha dit, És a dir, també hi ha una llegenda i un mite al voltant del personatge de Cleopatra, perquè va seduir dos grans homes romans, no? Com és possible que una dona, doncs, tingués com a amant a Juli César i tingués com a amant, doncs, a Antonio? Doncs era una dona molt hàbil, molt llesta, però podia ser que sí que estigués circumcidada, per què no, diguéssim, El que sí que s'han trobat són mòmies, i el que s'ha datat, diguéssim, que totes les inicis, és a dir, de la mateixa data, de més de 4.000 anys, no hi ha hagut cap altre inici a cap altre lloc. Per tant, el Nil és un riu molt llarg i potser, diguéssim, la influència ha estat del Alt Nil al Baix Nil, perquè el que sí que s'ha trobat és que, curiosament, la incidència de la mutilació només és subsahariana, o sigui, el que nosaltres, l'Àfrica Blanca no la pateix, i l'Àfrica Blanca és musulmana, en un 90%. L'Àfrica Blanca, o sigui, no ha entrat a Marruecos, a Marroc, és a dir, no està a Algèria, Egipte sí, Egipte és l'únic país. Però tota la resta, no, Mauritània, Egipte, Mauritània, Marroc, Algèria, no practiquen la mutilació, és subsàhara, Àfrica Negra, diguéssim. Curiós, no? Però, i deien que eren per rutes de tractants d'esclaus, és a dir, que per què ho relacionen? Perquè possiblement a través del Nil tractaven esclaus i potser van arribar les primeres esclaves cosides, i de les esclaves cosides pensé a les filles cosides, de les filles cosides a les dones cosides. I aquí doncs són tot hipòtesis, però no hi ha cap certesa. Però sí que tenim una idea de l'Egipte actual també molt equivocat. És a dir, jo l'he vist amb uns altres ulls. També pensem, veiem dones egípcies, directores de banc, o dones doncs, que tenen doncs, agalles, no? Estan mutilades. I mutilaran les seves filles, que això és el més greu també. Com pot ser? És el secret millor guardat del món.
Alguna altra intervenció? Ara, amb això. Molt bé, de parar. Precisament vaig estar a l'última frase teva, Maite, la lliga jo amb la idea aquesta de com és aquest secret, no? O sigui, totes les nenes petites van a la festa com si fos una cosa extraordinària i avui he vinculat una miqueta aquí com el tema aquí de l'Interrace, de que allò de que tots els grans saben que és mentira però mantenen la mentida de cada petits. Pot ser així? No, no exactament. És a dir, sí no. És una mentida convencional, com els Reis, però els homes no volen saber-ho. És a dir, els homes amb aquesta, diguéssim, privacitat de les dones, no han volgut saber-ho. I culturalment ja va bé que no ho sàpiguen. No saben què els fan a les dones, no saben el dolor que infligeixen ni que els tallen. No ho saben. No ho saben ni les mateixes dones el que els tallen. Els homes tampoc no van a classes de fisiologia. És més, no tenen amb qui comparar, no tenen a qui... És a dir, els homes descobrien a les dones sense tallar quan venien a Occident i descobrien el que era la sexualitat femenina natural, en estat natural, un orgasme, amb una dona occidental, perquè les seves dones no en tenen. I aleshores s'estranyaven, és a dir, s'estranyaven. Però així, malgrat tot, i acceptaven els homes amb converses, amb tota la naturalitat, que sí, que el sexe era més plaent amb una dona no mutilada. Però, havien de preservar les seves dones i purificar-les. És a dir, hi havia aquesta dualitat, no? Jo ho intento expressar amb algun home, no? Aquesta contradicció de una cosa és el que jo em vagi bé a mi, però l'altra és la línia recta. I la línia recta és la que manen els que tenen el poder cultural, que són els que, ja he dit, els popes, els jerarques, els patriarques, els que tenen el respecte de la comunitat. I aquests no cedeixen perquè són contraris als canvis culturals, o sigui, el poder no es permet ser substituït, normalment costa molt, és més... Han de tallar caps, no? Han de rodar caps, com la Revolució Francesa. I és un secret, és a dir, jo no és que vulgui exonerar els homes de la culpa, però sí que és veritat que no ho saben, no ho saben. Ni els germans saben el que els fan a les germanes, ni els marits els que els han fet a les dones, ni els pares el que faran a les filles. I les dones ho callen. Hola. Vam tenir la sort de tenir la Nàdia Gula en una actuació també. Ella és afgana i és crítica amb la seva societat i sobretot posava en èmfasi la manca d'educació, o sigui, la manca d'accés a l'educació a les dones, en el cas del seu país. Ella va haver de vestir-se d'home per poder tenir accés a l'educació i poder venir aquí. Aleshores, s'ha comentat, però suposo que l'accés a l'educació continua estant en poder dels homes allà. L'educació a Gàmbia, concretament. Sí, és una... Heu estat a Gàmbia? Algú ha estat o no? Sí. Li diuen el país del somriure, no? Smile, perquè són molt amables i molt somrients i són molt bona gent. Però és molt trist perquè, diguéssim, és, dit així lleig, és el putiferi dels homes, de les dones occidentals que van a buscar sexe a Àfrica. Les angleses, diguéssim, recalen a Gàmbia perquè els homes són molt amables, són molt guapos, són mandingues i llavors allà tenen els seus amants estacionals i gràcies a aquests gigolos viu tota la família. I aleshores, doncs, és com... les dones, diguéssim, no tenen accés a l'educació, però és que els homes tampoc, És una societat que té uns nivells de pobresa altíssims, molta part de la població viu a la selva, és a dir, a la selva sobreviuen, Hi ha un nivell de supervivència, a més estan molt afectats per la malària. Va ser una colònia britànica i després van quedar
ja t'ho faràs, està com a mig fet tot, tot està a mig fet, les cases estan a mig fet, la ciutat està a mig fet, els carrers estan, no hi ha carreteres, no hi ha vies fèrries, és tot a mig fet, no? I és a mig camí entre, diguéssim, doncs, societats tribals i molt antigues i doncs, gent que trepitxeen amb els mòbils, porten unes... sembla Cuba, no? Una mica doncs, allò que tot està fet amb, una, amb un filferro i aguantat de mala manera. Llavors jo no diria que, és que estiguin especialment discriminades les dones perquè els homes tenen més oportunitats, sinó que la societat en general té un nivell molt baix, molt baix, i d'estudis no t'ho sé dir si en aquests moments, ara en aquests moments no t'ho sé dir quines oportunitats tenen, si les noies estudien menys temps que els nois, però és que dubto que els nois estudiïn també, o sigui, van a l'escola bàsica i ja està. Els que van a ciutat, els que viuen a ciutat, els que viuen a la selva, no, i que hi ha moltes, moltes comunitats a la selva, eh? I volen molt aïllades també, perquè passen, passa molt poca gent per allà. Rosa? Hola. Encantada de sentir-te, suposo que la majoria ho estem. Ens has descobert moltíssimes coses que no... parlo per mi, no coneixia, i he disfrutat moltíssim amb el llibre. La presentació ha sigut guapíssima, perquè el Tolano m'ha llegit i ens ha estat parlant i tot. Heu fet preguntes impressionants. Les meves són molt senzilles. Pregunto per la mare de la Lola. Pobreta, eh? Has tocat el dit a l'ull d'un tema molt interessant, que és que nosaltres som els bons, nosaltres sempre donem exemple de tot i jo crec que tots hem conegut moltes mares de Loles i potser n'hem tingut a la família, vull dir que no cal mirar gaire lluny. Ja, però em sabia greu que ella no la tingués en una gran estima. Vull dir, no sé, t'ha sabut creure el personatge? O... jo el vaig posar com a model de que, diguéssim, tots hem estat immigrants, tots hem estat masclistes o, diguéssim, patriarcals, i la societat espanyola ha fet un canvi inimaginable en els últims 50, 60, 80 anys, no? Però que mares loles, diguéssim, n'està ple el món, aquí. I abans anava amb mocador negre i abans doncs, era, doncs, anaven doncs, beneint i eren supersticioses i el xaman de la tribu era el capellà doncs, de les aldees perdides de Galícia o d'on fos, no? Però bueno, i aquí a Catalunya, vull dir, què hem de dir, com si fóssim tan poc. No, i més que tot és que semblava que no l'estimava gaire la seva mare, vull dir, cadascú, no sé, jo he trobat... Un rebuig envers la mare. Sí, aquest rebuig a la mare, això per avançar. I una pregunta que jo he buscat i he trobat. On es compra el teu llibre? A botigues, però s'han d'encarregar perquè un cop ha passat la novetat, doncs no està descatalogat encara, eh? Ja caurà perquè és un miracle. Però s'encarrega, la llibreria demana i hi ha molts llibres que són o per Amazon o per on sigui. Sí. Tenim una noia aquí, la Nela, me'l busca i no me'l troba. I jo dic, bueno, pues a veure com ho fem, això sí, per distribuïdors, que el distribueixen. Seria maco, m'hauria fet molta il·lusió que me l'haguessis pogut dedicar. I tant. Una altra ocasió, ja passaré un altre dia per Torrelles, la veritat. Hi ha molt bon ambient cultural, és fantàstic. Hi ha alguna altra coseta? Potser jo amb la mare de la Lola vaig voler expressar que aquesta maternitat, diguéssim, tan ben vista, no? Tampoc no passa a vegades totes les proves, o sigui, que també s'ha mitificat molt la maternitat i totes les mares que es preocupen pels fills necessàriament, doncs amorosament, però també repressivament i també, diguéssim, tallant-los les ales, no estan fent el millor pels fills. Hi ha fills que ho accepten i fills que no, i llavors la Lola és rebel, diguéssim. Però que també teníem una mica de por de que fos un llibre massa insistent en la mística de la maternitat, no? També. I perquè, de fet, la nostra societat occidental
també l'ha tinguda molt present, però també la nostre alliberament, el nostre alliberament doncs, de les dones de la meva generació i de les que venen, sobretot, ha estat ple de renúncies personals, o sigui, renúncies, dius, bé, molt bé, has pogut treballar, has pogut fer una carrera, has pogut doncs, comprar-te un pis, però a canvi de què? Doncs potser de no tenir ni un moment de tranquil·litat, de no gaudir, de no tenir família, de no tenir doncs, un fill. Per tant, diguéssim, una miqueta la idea era el contrast, la idea era el contrast de cultures, que no tota la cultura nostra és meravellosa, exportable, sinó que també tenim temes irresolubles i després doncs, que no tota la cultura precisament diguéssim gambiana és de tabú, no, perquè realment les relacions familiars són molt boniques, és a dir, que són gent molt feliç, o sigui, jo vaig veure escenes maternals, tinc un munt de fotos tan boniques, tan tendres, tan entranyables i són això, una societat molt somrient, tot s'ha de dir. I t'emportes aquesta idea també. I aquí estem més tensos, som més antipàtics aquí, som més ressentits. És més fàcil que hi hagi mares i loles, diguéssim, barallades que allà tothom s'estima més. Relativitza, saben esperar-se, són pacients, les coses no són tan immediates, tot fa el seu curs. Molt bé, hi ha alguna altra coseta que algú vulgui preguntar o dir? No? Ho deixem així? Alguna cosa que doncs el meu agraïment més profund per fer-me sentir viva, per tornar-me'n recordar, perquè és això que els llibres tenen una vida a vegades massa curta. Jo per això escric literatura juvenil i a vegades m'ho pregunten per què, perquè els llibres tenen una vida molt llarga i no moren. I quan es mor un llibre que has escrit és com un trauma, és molt trist, ploro jo. I les editorials són doncs, molt oportunistes. I llavors jo per exemple vaig escriure el Paraules imaginades l'any 2010 i és un best-seller en aquests moments, continua sent recomanat, llegit com si estigués, està viu. I el Fruit del Baobab, al cap de 3-4 anys, la versió en castellà la van descatalogar perquè només existeixen o les novetats o els best-sellers clàssics, diguéssim, que també es editen en butxaca. Tota la gran gamma intermèdia desapareix del mercat. És un mercat que fagocita la literatura d'una manera molt trista. I bé, i aleshores doncs per això escric majoritàriament en literatura juvenil, perquè no moren els llibres, tenen una llarga, llarguíssima vida. I si veig que algú agonitza, li faig un boca a boca i torno a reeditar-lo, com he fet amb alguns, que he tornat a treure anys després i torno a tenir una llarga vida. O sigui, això és una de les raons. Doncs moltes gràcies per haver estat aquí, per haver compartit aquesta estona. Des de la biblioteca t'han preparat un petit obsequi, ara te'l entrega. I bé, gràcies a totes les persones que heu vingut, a les que heu llegit el llibre i a les que no suposo que us heu animat a llegir-lo, no? Doncs vinga. Doncs moltes gràcies. I l'heu deixat molt maco, eh? Al centre, quan jo venia, passaven cotxes i ara està magnífic, està, que m'hi vindré a viure, eh? M'agrada molt. O sigui que moltes gràcies per llegir el llibre, per convidar-me i per aquesta estona tan agradable. Gràcies, Maite. I que aquest matí m'han vacunat, que sapigueu. Penseu, a veure si m'agafa la febrada a mitja xerrada, que no em fa mal, m'he pres un ibuprofeno i no... Molt bé, gràcies, doncs. Gràcies. I bona nit.